L'any passat vam estar a l'Everest i la veritat és que va ser una experiència molt, molt bona perquè a pesar de no fer cim vam poder, vam poder veure, vam poder conèixer la muntanya, vam poder tocar-la, escalar-hi i vam poder fer molta activitat. I el gran projecte d'aquest any doncs, serà, serà tornar-hi. Canviarem una miqueta la logística però bàsicament la idea és la mateixa i, i esperem que amb, amb l'experiència que vam agafada l'any passat doncs podem, puguem llegir millor la muntanya i també esperem que aquest any doncs, la sort ens acompanyi una mica més amb això. Portava 10 anys vivint a, per, pels Alps, de Xamonics, a Chamonix i al voltant i l'any passat ens vam traslladar a Noruega. El procés mental mentre estàs entrenant és diferent i bàsicament allà el dia a dia és, és similar. No? És, si sí que ara a l'hivern, per exemple, l'haver-hi poca llum, doncs ara tenim 6 hores de llum, i has d'aprofitar aquestes hores per, per fer activitat i després a la tarda doncs, és més indoor, no? doncs a, a escalar el rocòdrom o, o anar a esquiar o a córrer en frontal, però per exemple l'estiu és totalment el contrari, a partir del mes de, de maig fins a, fins a agost i ha el sol 24 hores i allà pots sortir a entrenar i pots estar doncs, les hores que vulguis que, que no tens aquest problema. La percepció del risc jo crec que és una, una cosa que, que va canviant tot el temps, no és una cosa fixa, tampoc és una cosa que, que hagi d'evolucionar en un sentit o en un altre durant l'edat. Jo m'he donat que quan, a mesura que et fas més gran, coneixes millor el teu cos, és a dir, saps si et pots aguantar d'una regleta de 3 uh, mm mil·límetres o 3 centímetres, saps si el, el piolet en el gel està ben clavat o no, saps si, si físicament ets capaç d'aguantar 30 hores o, 40 corrent. I això quan ets jove no ho saps, no? tens por de, de tu mateix. Jo crec que quan ets jove passes per molts llocs d'una forma inconscient i a mesura que vas sortir a la muntanya, vas veient coses que passen, doncs vas tinguent menys por de tu, però més por de, de, de les condicions de la muntanya.